Molt bé, doncs bon dia a totes i bon dia a tots. Vingut amb aquesta presentació del projecte de transformació digital dels serveis de tramitació per a entitats. Abans de començar amb la presentació, ens presentem. Jo soc el Jaume Bigatà, soc el responsable d'Innovació i Administració Digital del Departament de Justícia, Drets i Memòria. I m'acompanya la Sara Guillén. Sara? Hola, bon dia, soc la Sara Guillén i treballo amb en Jaume a l'àrea d'organització del Gabinet Tècnic de Justícia. Molt bé, doncs abans de passar amb la presentació també voldria donar les gràcies a la Direcció General d'Administració Digital. En primer lloc, doncs, per donar-nos l'oportunitat de compartir amb tots vosaltres aquest projecte, per una banda, i per l'altra, també doncs, per haver coincidit, per haver compartit la visió de que aquest era un projecte que tenia un abast corporatiu, com veureu, i també per una altra banda perquè és un projecte que certament és de transformació digital. I per tant, per tot plegat, doncs, per veure i per compartir amb el Departament de Justícia que era un projecte que podia optar al finançament dels fons europeus, cosa que després es va aconseguir. Per tant, també moltes gràcies per això. Doncs avançant en la presentació, en primer lloc us volíem donar uns antecedents d'aquest projecte. Per una banda, constatem el fet que les entitats, ara veurem de què parlem quan parlem d'entitats, però bàsicament ens referim a associacions, a fundacions, etc. Doncs el deia que les entitats a dia d'avui s'han d'adreçar a diferents departaments i a diferents administracions per fer tots els tràmits relacionats amb la seva activitat. Per una banda. I per l'altra, aquestes entitats han de comunicar la seva existència i han de comunicar també les variacions relatives a les seves dades a diferents departaments i administracions. Per una banda, aquest fet. Per l'altra, si pots avançar ara, tenim també el projecte de llei de foment de l'associacionisme, que actualment es troba en tramitació parlamentària i que preveu en el seu article 32, per una banda, doncs, que el govern de la Generalitat ha de promoure la construcció d'un sistema que garanteixi la interconnexió i la interoperabilitat registral entre els diferents registres i censos d'entitats de la Generalitat de Catalunya. I, per altra banda, aquest sistema, a la vegada, ha de permetre l'accés i l'intercanvi d'informació sobre les entitats que operen a Catalunya i també diu que ha de funcionar sobre els principis de finestreta única i de simplificació administrativa. Aquest projecte de llei l'impulsa el Departament de Drets Socials, que té entre les seves competències el foment de l'associacionisme i el suport a les entitats. Per tant, quina és la visió que tenim d'aquest projecte? On voldríem arribar? No? Què ens imaginem? Doncs ens imaginem un portal únic on les entitats trobin informació i des del qual puguin iniciar la tramitació de tot allò que han de fer amb l'administració. Aquest portal que tingui una àrea privada diferenciada, on les entitats puguin consultar les seves dades i puguin fer les seves gestions més habituals. Que tingui també una cerca guiada dels tràmits, que els orienti sobre quin és el procés que han de seguir per fer les activitats més habituals. Una tramitació unificada, és a dir, que només calgui fer una vegada els tràmits i els puguin fer tots de cop. I també, finalment, la possibilitat que hi hagi una tramitació assistida per a entitats que, si bé estan obligades a tramitar o a relacionar-se electrònicament amb l'administració, estiguin poc familiaritzades amb els serveis digitals. Com, per exemple, no sé, una associació de petanca, per exemple, que segurament no està molt avançada a fer tràmits digitals, que per tant tinguin un servei que els permeti o que els ajudi a fer els tràmits amb l'administració. I per tant, aquesta finestreta única
estaria adreçada o està adreçada a totes les tipologies d'entitats. I quan ens referim a les entitats, per ser una miqueta més precís, en l'abast d'aquest projecte contemplem el que són associacions, el que són federacions i el que són fundacions. Per tant, quin és l'encàrrec? Quin és el projecte? En què consisteix aquest projecte? Doncs bé, el primer que voldríem dir és que és un projecte que impulsa el Departament de Justícia, Drets i Memòria. És un projecte que, i així ho estableixen diguem-ne els plecs que en el seu moment es van licitar, que tenen com a objectiu, per tant, la construcció, el desenvolupament i la posada en marxa d'un sistema de registre i tramitació per a entitats. És un projecte que, com he dit, es financia amb fons Next Generation, que té un abast 2023-2025. De fet, aquesta mateixa setmana vam fer el llançament, el kick-off del projecte ja amb el proveïdor que ha estat adjudicatari d'aquest projecte. És un projecte que va adreçat a les entitats que operen a Catalunya, aquestes associacions, federacions, fundacions que operen a Catalunya. I quina és la finalitat? Què perseguim amb aquest projecte? Doncs, com he dit abans, dotar les entitats d'un nou ecosistema de serveis que faciliti i promogui les relacions digitals amb l'administració. I quin és l'equip del projecte? Doncs perquè fa el Departament de Justícia, Drets i Memòria com a promotor d'aquest projecte, doncs tindríem el gabinet tècnic i l'àrea TIC, que d'alguna manera són els que lideren el projecte, uns la banda tecnològica i els altres la banda més funcional en el departament. Destaco també el paper importantíssim de la Direcció General de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació, que, com explicarà la Sara després, doncs han participat molt activament, conjuntament amb altres òrgans, en una fase prèvia d'aquest procés, d'aquest projecte, que ha estat la transformació digital, o millor dit, hem aplicat la metodologia de la guia de serveis digitals per fer el redisseny del servei. Després la Sara us en donarà més detalls. Per una banda, del departament, per tant, hi ha també altres departaments que han participat en aquest procés de redisseny de serveis i que participaran també en el projecte en major o menor mesura. I aquí destacaríem, per una banda, el Departament de Drets Socials com a promotor del projecte de llei de foment de l'associacionisme i també el Consell Català de l'Esport. I, finalment, com a òrgans transversals, que també han participat en el redisseny i que també, evidentment, participaran o d'alguna manera estaran informats i se'ls consultarà i se'ls treballarà amb ells tot allò que calgui. Per una banda, la Direcció General d'Administració Digital. Aquí voldria destacar especialment l'equip de l'àrea d'impuls de la millora dels serveis digitals, amb el Josep Maria Flores al capdavant, amb la Carme Rodríguez, amb tot l'equip, que ens han ajudat molt i que ens continuaran ajudant, si Déu vol. A la Direcció General de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana, que també ha participat activament en algunes de les iteracions que s'han fet fins ara i en les que vinguin després, doncs segurament també tindran un paper rellevant. Amb el CETIT, evidentment, i amb l'Oficina de Gestió Empresarial, amb qui compartim també molts dels objectius, per dir-ho així, del projecte en àmbits diferents i que, de fet, ha recorregut ja molt camí en el que és la finestreta única. Això cal destacar-ho també. I, per tant, aprofito, ja que presento l'equip o esmento l'equip que hem treballat i que treballarem, doncs per donar-los les gràcies a tots, perquè realment la feina que s'està fent fins ara i que es continuarà fent és una feina important i és una feina, considerem que molt bona. Bé, doncs ara entrem una mica més en detall a explicar com s'està desenvolupant el projecte. Com ha dit en Jaume, estem seguint la metodologia de redisseny de serveis establerta a la guia de serveis digitals. I de moment portem fetes 4 iteracions, que serien els 4 engranatges que veieu en pantalla. La primera iteració, doncs, va consistir en el recull de les necessitats de les entitats i poder fer un calendari i full de ruta del projecte en el qual es van establir quines serien les altres iteracions necessàries per desenvolupar-lo. A la segona, vam definir com hauria de ser l'àrea privada de les entitats
i de quina manera haurien d'interpretar els diversos registres de la Generalitat entre ells. A la tercera iteració vam crear i prototipar el portal informatiu per a les entitats i a la quarta es definirà com haurà de ser el tramitador per a que les entitats puguin operar. Destacar que el resultat d'aquestes iteracions ha estat una solució consensuada amb l'equip de treball de cada una d'aquestes iteracions de treball, que consistien en 5 sessions cada una. Per tant, hi ha hagut força feina al darrere. I al final de cada una d'aquestes iteracions hem acabat prototipant la solució. Això ens ha permès definir les necessitats del projecte funcional i poder tancar les bases del que volíem que fos el projecte tecnològic. Per tant, ara, com deia en Jaume, que fa unes setmanes han tret el proveïdor, ens ha permès dir-li exactament què és el que volem que desenvolupi i aportar-li els prototips ja pintats a la nostra manera, però amb una idea bastant aproximada del que volem que construeixin i desenvolupin. A continuació, entraré en detall a explicar una mica més cada una d'aquestes iteracions. El primer objectiu del projecte era entendre què necessiten les entitats i amb quins problemes recurrents es troben. Per tal d'esbrinar-ho, vam seguir els següents passos. En primer lloc, vam analitzar quins serveis oferien a les entitats altres països referents com Suècia, França o Irlanda. Vam entrevistar també a representants de 12 entitats per conèixer quina experiència havien tingut tramitant amb la Generalitat. D'altra banda, també vam entrevistar a persones de la Direcció General de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació per entendre el procés de tramitació des de la perspectiva dels treballadors de la casa. Gràcies al recull de tota aquesta informació, vam detectar que hi ha 3 principals necessitats que tenen les entitats, que seria poder tramitar de forma àgil, poder tenir tota la informació en una àrea privada i tenir accés a un portal informatiu d'entitats. A continuació, el que vam fer va ser definir i prioritzar els objectius del projecte i també vam pensar solucions pels reptes que es van detectar. Finalment, vam prototipar aquests reptes, com deia abans, per tal que fos molt més visual entendre'ls i que el corresponent equip de treball els pogués validar. Aleshores, gràcies a tota aquesta primera iteració, vam poder crear el full de ruta i calendari per planificar les següents iteracions que ara explicaré. La segona iteració, va consistir en plantejar com hauria de ser, quins elements hauria de tenir i com s'hauria de comportar amb els diferents registres l'àrea privada d'entitats. Com ho vam fer? Vam tornar a entrevistar 22 registres i censos per entendre quines dades i documents demanaven a les entitats i quins tràmits oferien. De tota la informació recollida, vam prototipar 3 àrees privades diferents. Aquí a la pantalla teniu l'esquelet del que seria una d'elles. Vam voler pintar-ne 3 diferents per contemplar les diverses casuístiques que tenen els diversos tipus d'entitats. En concret, vam prototipar l'àrea privada d'una associació catalana, d'una entitat religiosa i d'una societat mercantil, com podria ser, per exemple, el Corte Inglés, per pensar-nos el cas de que una societat mercantil volgués entrar a l'àrea privada d'entitats per error, com hauria de respondre aquesta àrea per redirigir-lo, per exemple, en el seu cas, al canal empresa. Us ensenyo, per no quedar-nos aquí amb el prototip de la pantalla, a veure si s'obre. El prototip pròpiament dit que vam crear. I si no, us ensenyaré molt per sobre, si us interessa ens podeu contactar i us enviarem el link. Perdoneu que va molt lent. Això és l'àrea privada que vam crear. No segueix l'estètica corporativa, però creiem que més o menys la idea s'entén del que, parlant amb les entitats, registres i censos, vam considerar que podien necessitar. Aleshores, vam crear diferents pestanyes on podien tenir les dades recollides de contacte, dades generals de les entitats, els òrgans de govern, quins documents necessiten aportar més habitualment que els tinguéssim tots recollits, quins registres sectorials estan inscrits i la informació, etc. I també la idea és que fos interactiu i poguessin modificar les dades directament des de la mateixa àrea privada i, per exemple, accedir als diversos tràmits en cas que volguessin canviar, per exemple, en aquest cas, el domicili social. Això és una petita pinzellada del prototip. Com deia, si us interessa accedir-hi, ens ho comenteu i us ho facilitarem. Seguint amb la segona iteració, un altre dels grans reptes que ens vam trobar va ser pensar com s'havien de comportar i intercanviar les dades als diferents registres entre si, perquè d'una banda tenim l'àrea privada en si, que és el prototip que us hem ensenyat, i l'altra seria com es relacionen els sistemes d'informació dels diferents registres per donar abast i actualitzar l'àrea privada.
Aleshores, per donar-li resposta, vam crear 4 circuits que teniu aquí a la pantalla per intentar explicar, per exemple, el procés de què haurien de fer els registres mare per carregar les dades a l'àrea privada, que seria aquest petit circuit a dalt a l'esquerra, i a la dreta, per exemple, vam pintar com haurien d'integrar les dades als registres sectorials per estar actualitzats. Tot això és per intentar donar una mica de resum i de l'estratègia que haurien de seguir els sistemes per omplir la informació de l'àrea privada, que és també un dels grans reptes de la segona iteració. Entrant a la tercera iteració, un altre dels objectius del projecte era dotar a la Generalitat d'un portal estratègic de comunicació amb les entitats. Un altre cop, per determinar el contingut del portal, vam entrevistar 11 entitats. Aquí donar les gràcies a totes les entitats que han col·laborat amb nosaltres perquè realment hem estat força insistents en les entrevistes, però ens ha anat molt bé la informació que ens donaven. En aquest cas, els vam preguntar al seu dia a dia quina informació recurrent necessitaven per poder operar, per poder tramitar amb la Generalitat i on la buscaven. En aquest panell podeu veure com a l'esquerra vam recollir la informació que busquen les entitats i on la busquen, i a la dreta la informació que ofereix la Generalitat i on l'ofereix. Aleshores vam fer el match de les dues informacions i això ens va servir per tenir la base de la creació del portal d'entitats. Aquí teniu també un petit esbós de la maqueta del portal que vam crear. A l'esquerra seria la portada de com ens imaginem, que pot ser la pàgina d'inici del portal d'entitats. Estaria dividit en 4 subportals per, com deia en Jaume, donar abast i resposta a totes les tipologies d'entitats, que serien associacions, federacions, fundacions i també entitats esportives. I a més també es contemplaria casuístiques també especials com serien els sindicats i les entitats religioses. A la dreta teniu, molt petit, però perquè veieu com l'esquema del que serien les principals pantalles del portal, que entrevistant i parlant amb les entitats ens van dir que sobretot els aniria molt bé tenir recollit una pàgina amb tots els tràmits, una altra pàgina amb informació sobre les subvencions, altra amb temes de normativa i altres també en tema de recursos. Bé, la quarta iteració seria, com la comencem en unes setmanes, ara mateix per això hem posat que està en construcció, i consistirà bàsicament en la construcció d'un nou tramitador dels procediments, expedients i tràmits dels diversos registres, que començarem properament les sessions de comprensió i de pensar i ideació dels reptes. I bé, ja acabant una mica la presentació, tal com hem comentat, aquest és un projecte que encara no està tancat. Ara justament començarem la quarta iteració del tramitador i, com comentava abans en Jaume, fa res que s'ha incorporat el proveïdor per començar a construir-lo i posar-lo en marxa, pel que tots els equips que hem comentat hi seguim treballant i estem actius en el mateix. Ja acabant, donar-vos moltes gràcies per la vostra atenció i, si us sembla bé, passem al torn de preguntes. Estàs mutejat, Jaume. Gràcies, Sara. Aquí ja tenim algunes preguntes en el xat. Per una banda, ens pregunten què hauríem de fer per provar el prototip, com us hem de sol·licitar. Bé, jo crec que podríem posar, si de cas, aquí l'adreça de la bústia del gabinet, Sara, la de la part d'organització, si pots. La posem aquí en el xat. Això per una banda. Per l'altra, també ens pregunten, ens diuen el següent. Tal com heu comentat, les entitats tenen fortes dificultats a l'hora de demanar subvencions. Com està previst que es resolgui aquest tema? Si vols comentar tu mateixa, Sara. Sí, si vols comento jo. Com he comentat, a la iteració, a la tercera del portal, es va preveure perquè la necessitat de tenir informació sobre les subvencions era un tema recurrent que, entrevistant a les entitats, ens ho demanaven pràcticament totes. El que passa és que les subvencions com a tal no entraven dins l'abast del projecte que portem, en aquest cas és de justícia. Però sí que es va contemplar, el portal tenia un apartat específic on es recollís tota la informació relativa a les subvencions i també s'ha detectat com a necessitat més a mig-llarg termini poder crear un mòdul idealment connectat amb dades obertes que tingués com uns filtres dinàmics i fos molt més interactiu per buscar subvencions molt més determinades i de forma concreta, no generalment com a un portal.
però com a una primera solució s'ha pensat en això, tenir una pàgina especial dins el portal amb tota la informació, inclús models de documents i guies per poder sol·licitar subvencions. Molt bé, doncs gràcies, Sara. També ens pregunten què tenen en comú i com es relacionen la FUE, la Finestreta Única Empresarial, i la finestreta d'entitats de la qual parlem. A veure, jo us diria en primer lloc que compartim una primera entrada a la visió, no? Una visió de finestreta única, com és evident, en la qual doncs, les entitats no hagin d'adreçar-se, com deia al principi, amb diferents administracions, amb diferents òrgans, per efectuar tots els seus tràmits, sinó que tinguin un únic punt de contacte, de relació amb l'administració i que aquest punt, evidentment, sigui digital. Però també diria que tenen en comú, doncs, bueno, com hem vist al llarg de la presentació, no? Doncs peces tecnològiques, podríem dir, molt semblants. Tenen un portal, tenen una àrea privada, tenen, com he dit, doncs, o volem tenir doncs, una eina de cerca guiada, una tramitació unificada. Tot això entenc que us sona perquè, diguem-ne, en l'àmbit de la FUE s'ha recorregut ja molt camí en aquest sentit i molt bé. I, per tant, la visió o diguem-ne, la idea que tenim i que també s'ha plasmat en els plecs de la licitació és que tot allò que es pugui reaprofitar de peces corporatives i, per tant, en aquest cas, perquè les ha liderat la FUE o l'OGE, doncs peces que hagin desenvolupat en la mesura que es consideri que poden servir pel projecte, la voluntat, evidentment, és el de reaprofitar-les i de, per tant, no fer-ne de noves, no? I, per l'altra banda, també podríem dir que, clar, hi ha sectors d'activitat on conflueixen l'univers de les entitats amb l'univers de les empreses. I, per tant, hi ha una necessitat evident de que tant un àmbit com l'altre comparteixin dades. El que encara no us puc concretar és de quina manera es relacionaran, sobretot des d'un punt de vista tecnològic, perquè això és quelcom que ara que ha començat la feina el proveïdor i conjuntament amb l'àrea TIC del departament, doncs, valoraran i veuran com s'ha de fer, però evidentment la necessitat hi és i s'hi donaran resposta en aquest sentit. I finalment també volia comentar-vos que amb l'OGE també hi hem treballat. De fet, els hem posat al corrent del projecte en diverses ocasions, hem compartit visions sobre com podrien ser aquestes relacions i, de fet, hi seguirem parlant i continuarem explorant a veure de quina manera es pot fer i quina és la millor solució per tots plegats. Per tant, és quelcom sobre el que seguirem parlant i sobre el que posarem l'accent perquè és important i perquè és molt rellevant. Molt bé, també hi ha una altra pregunta que és els tràmits que s'han de publicar en aquest portal els haurem d'identificar d'alguna forma? A veure, d'entrada, en algun moment, diguem-ne, es podran incorporar tots els tràmits en el portal. En les fases inicials del portal, segurament, i això és quelcom que encara no ha començat i que, per tant, encara no us puc donar, diguem-ne, tota la informació perquè encara no sabem com es portarà a terme, però d'entrada al portal la voluntat és que sigui un portal d'entrada informatiu i segurament en un principi el que hi haurà és els enllaços als tràmits que actualment hi ha. D'acord? Però d'alguna manera s'acabaran recollint tots els tràmits i, evidentment, s'hauran d'identificar d'alguna manera, com bé dius, Mercè, igual que a dia d'avui s'identifiquen també els tràmits que són de la finestreta única empresarial i que, per tant, es mostren en el portal de Canal Empresa. D'una manera semblant s'haurà de fer o es farà en el cas de les entitats, però és quelcom que, com dic, encara s'ha de treballar i sobre el qual puntualment us anirem informant i us anirem demanant la vostra col·laboració. Però gràcies per la pregunta perquè tot plegat ho hem de tenir en compte, però moltes gràcies.